Amb l'acte d'avui s'ha confirmat la renúncia de Filiberto Tortosa i Lina Insa a fer el nou hospital d'Ontinyent. Amb l'acte d'avui s'ha confirmat que Lina Insa i Filiberto Tortosa tornen a ficar els seus interessos electorals per damunt dels interessos d'Ontinyent. Perquè tot el poble ha de saber que tot el que han vist avui al ple ha estat un muntatge. Tot és una martingala de Lina Insa i Filiberto Tortosa per fer veure el que no és. Tot és fals. És fals que no puguen encetar les obres d'accessos a l'hospital perquè hi ha una persona que no vol vendre els terrenos. És fals perquè baix aquest argument no podria fer-se absolutament res, ni carreteres, ni AVE, ni trens, ni res de res. És fals que la llei no ens permeta iniciar el procés d'ocupació directa de la parcel·la en molt pocs temps. Probablement en algo menos de 2 mesos, segons fonts jurídiques consultades. Però la mentida més gorda que suma a totes les que ens venen contant des que governen la ciutat és que diuen ara que van a canviar l'obra del pont dels accessos a l'hospital per fer el pont de Sant Vicent, perquè si no es perdrien els diners del Placamps. Però al mateix temps diuen que va fer-se l'hospital, que van a fer-se els accessos a l'hospital i que també va fer-se el pont de Sant Vicent. Si tot va fer-se, si segons ha dit l'alcaldessa de la ciutat en numeroses declaracions, tot va estar per a 2011, què necessitat hi havia de fer aquesta martingala? Què necessitat hi havia de fer un ple quasi clandestí a les 9 del matí per capgirar-ho tot? Si tot va fer-se al mateix temps, per què ho canvien ara? Doncs senyors i senyores, ho canvien perquè tot això s'ha muntat quan Lina Insa i Filiberto Tortosa han sabut per la conselleria que el pont de Sant Vicent no anava a fer-se. Sabien que s'arrimaven les eleccions, que s'acabava la legislatura i que ni hi hauria pont ni hi hauria hospital i, per tant, sols es ha quedat la possibilitat de fer este volantí, de fer tot este guirigà i tot este lío que han muntat per acabar la legislatura i tindre almenys alguna obra iniciada. Com sempre, els interessos electorals per damunt dels interessos de la ciutat. Com sempre, el PP és capaç de tot, de mentir, és capaç d'insultar, com tot el món ha vist en el ple, de clavar líos i més líos, de crispar, simplement per tratar d'arrapar uns quants vots. Lina Insa ha basat la seva carrera política en la crispació, en el malestar permanent. Si algo l'ha caracteritzat ha sigut la divisió que sempre ha produït, tant internament com fora. Cada vegada Lina Insa està més soles. I al final, quan continuï per aquest camí, els que acabaran abandonant-la seran els ciutadans d'Ontinyent. Perquè avui, al ple de la vergonya, Lina Insa ha renunciat a fer l'hospital d'Ontinyent. Lina Insa i Filiberto Tortosa han renunciat avui a complir amb el seu programa electoral. Lina Insa i Filiberto Tortosa avui han fracassat. Esta legislatura